una altra vegada. Pues una presentació d'un un dels capítols del llibre que vaig escriure fa uns ja fa pocs anys, Lingüística catalana de les Illes Canàries, que va quedar perquè malgrat que el que defensa la història oficial, la conquesta de Canàries va ser feta per catalans, però Castella no tenia marina, entre moltes de raons que explico en el llibre i que ja veureu. Es diu, què n'ha quedat d'aquella conquesta, d'aquell domini, com a prova? Doncs ha quedat com un fòssil que ha quedat allà, que petrificat, fixat, i que no ningú ha pogut, almenys de forma significativa, alterar, que és la toponímia. La toponímia, com veureu, bueno, ja he posat uns quants exemples dels que he trobat, els vaig trobar en el seu moment quan vaig començar buscant, però segur que n'hi deu haver-hi més. Comencem. Hi ha uns estudis fet aquesta historiadora canària Maria Teresa Cáceres, parla de l'ús sovint de la paraula balma. Balma, sap tu el que és? Doncs a Canàries té el mateix antic que en català. Aquesta mena de cova, un pedrís gran que oculta una zona sota, balma, doncs això es fa servir també a Canàries, aquest en el vocabulari i com a topònim. Tenim l'illa de Hierro, que els mapes, els primers mapes de l'arxipèlag, tant el segle XIV com XIV i XV, tant catalans com italians, el nom de l'illa de Hierro apareix com a Ferro. Ves l'illa de Fuerteventura, perquè aquests mapes esmentats surt com a Fuerteventura o Forta Ventura. Fortaventura. És una illa molt ventosa, i per tant, fort vent, forta ventura, forta ventada, això explicaria l'origen del nom. Perquè tenim aquí de l'any 1339, i ja surt en el mapa d'Angelí d'Urcep, Fuerteventura. O sigui que no, això de Fuerteventura és castellanització del nom, igual que en Ferro o Hierro. Aquí tenim una sèrie de noms que almenys a mi em semblen catalans. No sóc filòleg, un filòleg hauria d'estudiar-ho amb més detall, però tenim aquests. Punta Malpic, Cova Bermeja, Vermella, El Bufadero, Punta del Bufadero, Bufador, Peña Bermejo, Peñón Bermejo, Farallons, Montañeta, Montañeta, Longuera, Longueras, Costa Bermeja, una altra vegada, Camino de los Fierros, Las Lagunetas, Fustes, Ufona, bonica, Playa de las Salinetas, Punta de las Salinetas, Los Canaletes, els canalets, La Barraqueta i Punta de la Barraqueta, Golete, Punta de los Morretes, La Mareta, El Caballete, Punta Failete i Punta de Juan Centelles, amb un nom català. Doncs això són els que he trobat, d'importants. També n'hi ha d'altres, que veurem. Hi ha el cas concret i més interessant, el tema de Mas Palomas. Mas Palomas esmenta Cristòfol Colom ja en el seu diari, on va fer escala en el primer viatge, el 1492. La grafia antiga apareix com Mas Paloma, o Punta de Mas Paloma, o Mas Paloma. Serà un Mas Colom, traduït, possiblement. Perquè hi ha la norma que diuen que de la ciència que estudia tota la toponímia, que quan els fitònims o zoònims, o sigui, noms de planta o animal, es punxen en un lloc, justifiquen per la presència abundant de la planta o l'animal en qüestió. A Gran Canària, en aquella època, no hi havia... A Gran Canària els coloms vivien a l'interior i no pas a la costa, i en aquella època a Canàries no hi havia coloms. Per tant, ha de ser un nom d'alguna persona que va posar. Hi ha qui defensa que de l'allarquí Roderic Mas de Palomas, o del valencià Francesc Palomar, que va ser un dels finançadors dels conqueridors de Canàries del segle XV. Bé, no podria ser, però una impressió, com dic, és la que hi ha, que sigui Mas Colom, castellanitzat com Mas Paloma, Mas Paloma, és més la paraula ajuntada. També hi ha, no ho dic jo, ho diuen altres persones, que els topònims de Mas Cuervo i Massamoya, Mas Moya, potser, Mas Corp, Massamoya, són d'origen català. Ja no ho dic jo, ho diuen altres autors. Més, hi ha una finca, una propietat,
que es diu Los Jincos, documentada ja el 651. Això, al meu entendre, és la castellanització de la fruita gínjol, que en castellà se'n diu azufaifa o azulafo, o azulaifo. I la paraula jínjol no apareix amb el mateix significat que azulafia fins a l'any 1780 en un diccionari. O sigui, 230 anys abans de que sortís un diccionari de llengua castellana que sortís aquesta paraula, el nom d'aquesta fruita, ja es feia que admet que és el que jínjol, és azulafia, doncs hi ha la finca Los Jincos, o el gínjol, a Gran Canària. Ves Roc, és un topònim també molt abundant, que el diccionari de llengua catalana vol dir massa considerada per la matèria pètria, especialment la que s'alça de la superfície de terra al mar. Aquest agent geogràfic té el mateix significat que Roque a Canàries. Hi ha localitzat una trentena. No els detallarem perquè s'està fent tard, però aquests són els que he localitzat i segurament que haver-hi més. Destacaria dos, Roque Nublo, Roc Núvol, que dic que venia de Roc Núvol, i ve Roque Ventaiga, que diu, doncs aquest nom ve de vent i aigua, perquè efectivament és el clima que hi ha. Això ho va explicar un company, que no recordo el seu nom ara, que viu allà, i va explicar que allà és un lloc que ja fa plou molt i hi ha molt vent. Per tant, és vent aigua. Perquè després s'hi està la panxa de burro, per cert, és on venen allà el cel ennuvolat que provoquen els vents alisis humits que bufen del nord-est. Els núvols empesos pel vent provoquen una pluja horitzontal a les muntanyes. Ja teníem, a més, un tema que no he pogut expressar avui perquè per la brevetat de l'exposició i el tema del vocabulari, però que també és molt extens, del castellà parlat a les Canàries. Bé, teniu aquí doncs panxa de burro, que és una manera també d'anomenar doncs aquest tipus de fenomen meteorològic, com ho diem en català. També caleta és un nom que n'hi ha un munt també, de caletes a les Canàries. Aquí en teniu una llista d'unes quantes, però que segur que n'hi ha d'haver moltes més. Hi ha caleta Jové, inclús, com a de cognom català. Que tinc un minut? Doncs bé, aprofitarem per comentar-vos, no ho tinc escrit aquí, el tema del vocabulari. El vocabulari, doncs, diu, quan una cosa està cap a una zona, diuen, està per la banda d'allí, com en diem en català, a la banda d'allà. També la paraula penca, per definir un tros de bacallà sec, i salat i sec, diuen penca també, fer un cop a algú, li diuen dar una pinya, quan també es diu Argentina també, i per cert, i segur que, i si mireu, si us entreteniu a agafar el Google Maps o un similar i mirar, buscar noms catalans, segur que en trobareu un munt més, un munt de més. Això és una prova de la conquesta catalana de les Canàries. Ah, i un tema molt important, el tema de l'idioma, el tema del castellà que es parla a Canàries. Allà s'asseja, igual que tot Hispanoamèrica, per cert. Això vol dir, és un símptoma d'origen català, perquè cap ningú ha explicat el sasseig de forma convincent, ha dat una explicació lògica i plausible i versemblant de per què el sasseig. Només n'hi ha una, aquesta va ser catalana i la gent parla encara amb accent català. Això és tot. Si vols saber més, el llibre està a la venda, per cert. Ja està. Ah, m'he escurat aquests.